Ja des que vam començar a sortir, cada dissabte anem al cinema. És el nostre dia de cinema. Ara ja, com que estem jubilats i podem anar més, després també anem entre mig de setmana, i quan podem, però des de sempre. Podria dir que 50 anys. Sí, 50 anys Fa que ben anem bé al que anem, sí. que anem al cinema. L'abonament ens el va regalar el nostre fill. Ho va veure per internet. Ho va veure per internet. Amb una full de promoció. I com que sap la nostra afició, ens el va regalar. Si volem veure algun estreno dels que feu, llavors venim entre mig de setmana, perquè com que els dissabtes quasi sempre venim a veure cicles. Que sí que són molt importants, perquè veus cultura d'altres llocs que no ho veus si no és aquest cine, veus els costums, la història, la religió, vull dir tot, que si no és aquí no ho veus. L'abonament els hi pot anar molt bé amb els joves, perquè avui dia els joves que no tenen tants recursos com la gent gran, amb un abonament ho tenen molt més fàcil per venir al cinema. I després el cine aquest ens agrada molt pel tracte familiar que hi ha. Vull dir, et trobes com a casa, això. És un bon regal. És que amb aquestes condicions un cine no es troba, vull dir, aquests preus d'aquí. I a part, una cosa molt important, per mi és que tot està, que no hi ha cap esgraó enlloc. Ni a cap raó, ni a les sales, ni per accedir al cine, a les sales, ni per lavabo, vull dir que per mi això és important.